Aquest nen que hi ha a la incubadora sóc jo. He nascut fa poc més de mitja hora a l'Hospital Trueta. Sóc un nadó prematur i m'han portat a cures intensives perquè he pesat menys de 2 quilos i el meu organisme està en perill. No us espanteu, estic en bones mans. Aquí tenen una unitat especialitzada en l'atenció als nounats, com jo. Les meves filles bessones, la Sara i la Clàudia, també naixeran al Trueta. Tot i ser un parc de risc, l'equip de ginecologia que ens atendrà farà una feina fantàstica i tot anirà perfecte. Seran 2 nenes meravelloses. Jo tindré un atac de cor als 51 anys quan estigui jugant amb les meves filles. Pobretes, s'espantaran molt. Però al Trueta em salvaran la vida un cop més. S'activarà un circuit que es diu codi infart i l'equip de cardiologia de l'hospital em destaparà l'artèria embussada i em resoldrà el problema ràpidament. No tindré més problemes. Bé, és clar que en tindré. Els habituals en qualsevol vida, oi? I ara, si no us importa, us deixo, que estic molt cansat. Acabo de néixer i, com ja sabeu, néixer és esgotador.